Bueno, va, sense preàmbuls, avui li foto directe, tinc ganes de desembolicar, no vull saber ni el que hi ha aquí dintre, a veure. Hombre! Joc de taula, el Cluedo, un clàssic, de fusta, edició col·leccionista, o una mica de segona mà, perquè aquesta fusta... Hòstia, un joc de taula que així juguem tota la família, no?, perquè no ens trobem mai tots junts al voltant de la taula. Doncs clar que no, si els papas estan separats i els nens ens portem a matar, doncs que ens hem de trobar. La sala de música, la cocina, has de fer hipòtesis, La senyora Amapola con el candelabro en la biblioteca. La tarda més maca. I partida ràpida, com el Monopoly. Fem un Monopoly? Bueno, veig que us quedareu a sopar, no? Malparits, perquè el Monopoly saps quan comença, no saps quan acaba. Monopoly del Barça. Mira, han tret el Monopoly del Simpson, el Monopoly del Senyor dels Anells. Escolti, el Monopoly és el Monopoly. Hi ha d'haver la calle Aribau, la calle Balmes i ja està. Ojo, les fitxes. Jo vull Albert! Bueno, ja, ens tornem locos, tampoc. Hi ha unes normes a les famílies. No, agafis el vermell, que és el de la iaia, que no s'hi veu i el vermell li va més bé. O si no s'hi veu, que no jugui. El Trivial, les Categories, el Catan. Catan. No jugueu al Catan, que et dura 2 dies la partida. Joc de taula. Heu d'estar molt ben avinguts, Que hi ha gent que es transforma, Hi ha gent que perden el nord. Per què has tirat això? Què collons has fet? Que t'he dit que fessis no sé què? Estem jugant a un joc, Parelles amb equips diferents. Bueno, m'ha agradat molt. Molt. Tant que, oita, surto d'aquí i me'n vaig a canviar-ho. Tens el tiquet d'això?